Benvinguts a l'entrenament amb dracs. Avui aprendrem a lluitar contra els dracs. Tulo, m'encanta. Comencem. Podries venir algun dia a fer exercici. Fas pinta de fer exercici. Wow! Bé, només quedem tu i jo, eh? No, només tu. Concentra't, home. Puc canviar-me a la classe dels vikings guai? Algú ha intentat entrenar un drac? Ningú ha viscut per explicar-ho. Tranquil. No et penso fer res. A veure si això funciona. Anirem a poc a poc. Vinga, noi! Vinga, noi! A terra! Tranquil·la! T'has espantat. Que jo l'he espantat a ell. Tot el que sabem de vosaltres és mentida. Deixa'm demostrar-te. O acabem amb ells, o ells acabaran amb nosaltres. A l'atac! No fa falta matar-los. Endavant! Acabi com acabi. S'ha d'acabar avui. Què penses fer? Una bogeria. Apunto. Jo també. Com també? M'encanta aquest pla. Sort. DreamWorks, com entrenar el teu drac. Però si és més petit que... Traieu-me'n la sobre!